Senyor Sánchez Llibre, després de les eleccions d'avui, com creu que quedarà definit el panorama polític català? Bueno, jo penso que tal com quedi el poble, políticament el poble català, és el que hagin decidit lliurement els ciutadans de Catalunya. Jo entenc que haurà arribat el moment de la veritat, el moment del pacte, de la transacció, del diàleg, i entenc que aquests resultats serviran perquè Catalunya pugui establir un nou status quo dintre de l'estat espanyol. Jo des d'aquest punt de vista soc optimista i penso que anirem en aquesta direcció. Quines expectatives té Unió? Bueno, jo penso que les expectatives d'Unió seran molt bones. Hem fet una campanya intensa, hem treballat moltíssim, hem cregut en el projecte, hem sigut valents i entenc que gaudirem de la confiança dels ciutadans de Catalunya. Aquest almenys és l'objectiu i el motiu per al qual hem treballat tant durant aquests últims 15 dies. Doncs moltes Ens acompanya Damià del Clot, alcalde de Vilassar de Mar. Fins al moment s'ha produït alguna incidència? Com valora la jornada electoral fins al moment? No tenim constància que s'hagi produït cap incident. No, jo crec que no. Crec que bàsicament tot en pau, tranquil·litat, harmonia i vaja, com que són les darreres eleccions que ens presentem a l'estat espanyol, doncs la gent s'ho ha agafat amb tranquil·litat, amb il·lusió, però més enllà de la broma no hi ha cap incidència. Tot transcorre amb normalitat. Com creu que quedarà el panorama polític després d'aquestes eleccions? Quina previsió té? Jo crec que l'estat espanyol quedarà un mapa polític molt fragmentat, és a dir, es passarà del bipartidisme a un multipartidisme, que és una situació que a Catalunya ja coneixem, diguem-ne, no? Perquè a Catalunya el sistema de partits és molt més ric i molt més plural i crec que l'estat espanyol tastarà aquesta dinàmica de partits que es basa molt en el diàleg, en el pacte, en la deliberació, en la proposició i per tant no tant en la discussió i en la negativa. Jo penso que és un bon sistema de partits i penso que dependrà molt d'aquesta aritmètica que hi haurà al Congrés de Diputats i probablement també al Senat. I penso que en aquesta dinàmica els partits que anem a l'estat espanyol a fer una mica de pedagogia del que és el procés i del que ha estat el 27 de setembre, se'ns escoltarà molt més, o almenys la nostra veu serà més escoltada i més tinguda en compte, que això és el que és important. Les expectatives són bones? A veure, les expectatives són complexes, perquè és veritat que en aquesta pluralitat l'electorat també respon de diferent manera. Una qüestió són les eleccions nacionals catalanes, que responen a una dinàmica política molt diferent, que jo abans feia la broma, que eren les darreres, però vull dir, les eleccions del 27 de setembre tenien aquesta pretensió, aconseguir-ho no hi és una altra cosa, però tenia aquesta pretensió. Llavors, a l'estat espanyol és diferent. Segurament hi haurà un empat, no hi haurà un partit dominant com va ser Junts pel Sí i molts micropartits, sinó que hi haurà un empat entre diversos partits que probablement treguin els mateixos diputats a Catalunya.
i independent d'aquest resultat, la força que tinguin els partits, diguem-ne, independentistes, doncs, marcarà una mica l'agenda també a Catalunya, no? Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, com sempre. Ens acompanya Alicia Luna, la responsable del Partit Socialista de Vilassar de Mar. Quines expectatives té el Partit Socialista en aquestes eleccions? Doncs la veritat que hi ha una incertesa molt gran de com acabaran els resultats. Jo crec que hem fet una campanya molt bona on hem exposat totes les propostes que té el partit i llavors ara veurem al final si aquesta campanya ha tingut el seu fruit i ha arribat a la gent. No ens han acompanyat els mitjans de comunicació, que han apostat potser per altres partits, però bueno, nosaltres el que tenim és una herència molt forta respecte a la sanitat pública, a la llei de dependència, a l'educació pública, i això és el que nosaltres hem estat explicant contínuament en campanya i creiem que això finalment la gent ho valorarà i ho tindrà en compte a l'hora de votar. Parlava dels mitjans públics, exactament a què es refereix? Degut a la llei dels blocs electorals o té alguna vinculació? No, els mitjans de comunicació. Mitjans de comunicació jo crec que han fet una aposta clara per altres formacions que jo crec que finalment fins i tot li donaran vots al Partit Popular. Doncs moltes gràcies. Cuando pequeño me la pasaba corriendo de un lado a otro sin pensar nunca en el tiempo ni en el peligro y mucho menos en el que dirán. Era mi mente como una tierra fresca donde las ideas rendían su fruto, donde imaginar no tenía barreras. Ens acompanya Zenaida Serrano, regidora de Vilassar de Mar, Sicapot, a l'Ajuntament de Vilassar de Mar. Quines expectatives té el seu partit, la coalició en Comú Podem, en aquestes eleccions? Hola, bon dia. A veure, la coalició nostra, jo soc regidora d'una agrupació d'electors que està recolzada per Podem. Llavors, des de la perspectiva de Podem, la coalició per nosaltres aquí a Catalunya ha sigut important, les perspectives de vot són molt bones, de guanyadors, i penso que ha sigut a Catalunya que ha sigut important que hagin pogut arribar a aquesta coalició. Com creu que quedarà el panorama polític després d'aquestes eleccions? A nivell general de l'Estat, està claríssim que el bipartidisme s'ha acabat, això ja portem mesos dient-lo, i que entren dos nous agents al panorama polític, que són Podemos i Ciudadanos. És important que parlem més, que siguem més agents, que siguem més les maneres de pensar, que ens acostumem als consensos, a treballar plegats, i penso que és molt important que s'hagi acabat aquest règim que han tingut de dos partits i que comencem una nova època de política. És optimista? Molt optimista, moltíssim. Estem esperant els resultats amb molta alegria i penso que ho podrem celebrar aquesta nit. Doncs moltíssimes gràcies. De res, a vosaltres. Y al ir creciendo los primeros encuentros tenía que ser serio y para hablar muy formal.